a tots. En primer lloc, donar les gràcies a la Federació, com també a tots els voluntaris de la societat, per haver designat aquest poble fent aquest event que jo l'he conegut i l'he viscut molt prop. Però ara assumís un altre càrrec com a alcalde. Entonces, la meva responsabilitat, i voldria que així fora, que serà tot perfecte, que m'anarem tots contents de casa i que farem una bona festa. Perquè se mereix la cultura, a mi és per damunt de tot. Encara que fa molt que no tinc gol, que a mi de pagamunt, no trobarem mai cada caseta. Per tant, el que necessiteu de dir, que ho tingueu a la disposició vostra, i vaig passar la paraula al president, que vull agrair-li el que estiguem així junts i que vagi designat la manera per fer aquest event que tenia moltes ganes. Ara estem parlant i també m'agradaria fer-ho nacional, però això ja vindrà. Bé, i ara en aquest acte de presentació parlarem de diverses persones que representen tots els camps que anem a estar involucrats en este campionat. Es començarà parlant Mario Llorenç, que és el representant de Caixa Popular, que des de fa uns anys ja està col·laborant en la federació del quint trofeu Caixa Popular, i em dedico unes paraules també perquè el seu paper també és fonamental de cara al servei que estan donant als clubs i als voluntaris, perquè al final dic que és una de les poques entitats que està prop de lo que són els clubs esportius i la veritat és que estan fent un gran treball. Bona vesprada a tots i a totes. En nom de Caixa Popular vull agrair-vos la vostra presència així. Parlem d'una cita prou especial perquè són números redons, el 40, el 20 i el 5, i és una iniciativa que Caixa Popular en l'Escola de Cultura de fa 5 anys ha anat a poc introduint i continuarem igual. Si ells volen i nosaltres, per la nostra part, no hi ha cap inconvenient, continuarem. Caixa Popular té uns 40 anys d'història, per així al voltant tenim algunes oficines, Canal, Xàtiva, Olleria, i el que pretenem és estar prop de les associacions. El nostre ADN és estar prop de les associacions, estem arrelats molt als pobles i a les comarques, i és una entitat que continua creixent tots els anys, obrir oficines, continuar contractant treballadors i volem continuar en aquesta dinàmica. I res més que dir, moltes gràcies per vindre a tots i que ells fan el campionat este. Buenas tardes a todos. Yo vengo en representación de Ayama. Aquí vamos a estrenar un nuevo emisor, que es el Alfa, el cual nos va a hacer que tengamos mayor control sobre dónde están los palomos y las palomas del campeonato, porque tiene más autonomía, tiene más cobertura GPS, porque tiene una multisim que coge más cobertura, entonces en cualquier momento siempre va a tener cobertura. Además tiene una potencia de tracking mayor, de varios kilómetros, y es un poquito más pequeño que el que teníamos y ahora además tiene más autonomía, el cual nos alarga un día más el poder encontrar el palomo o la paloma. Entonces aquí pues le hemos añadido un poco más de seguridad al campeonato y los tenemos aquí en este campeonato. Muchas gracias a todos. Bona nit a tots i a totes. Donar moltes gràcies a la federació, tant a la federació com a l'Ajuntament, per seguir el concurs este, que nosaltres estem acostumats, com sabrà l'alcalde, que l'han fet, i és un poble, un dels pobles millors per volar colors de tota la província de València, tant en el poble com en l'afició. Perquè ho hem viscut jo des de xicotet, el que era alcalde també des de jove, i els que estan així presents també. I la cultura, per almenys, per mi és una cosa de les principals. Quan estic en el Colom, m'oblide de tot. El Colom, per mi, és el principal. I poques coses més podria hi ha de la cultura. Moltes gràcies a tots i...
mi és un honor tindre tot aquest esdeveniment així al poble de Llanera. És el primer any, jo aniré per cada 8 anys al càrrec de l'Ajuntament, no al càrrec sinó formant part de l'agrupació municipal, i per mi això és la primera vegada que cau sobre mi. Sobre mi tots els companys de l'Ajuntament i col·laboradors, patrocinadors i la gent del poble. Són 7 dies que faran, segons no tinc mal entès, per a vesprat, i espero que isca tot bé i vagi tot acorde conforme vagi desenvolupant-se la prova deportiva que, com bé ha dit el company Rafael, així hi ha molta afició al que és la colombicultura. En el poble este precisament i en els pobles del costat, del voltant, i espero que vagi a isca tot bé. Moltes gràcies. Bona vesprada, en representació de la Real Federació Espanyola de Colombicultura. No és una va. Es igual. Perdoneu. Bueno, com comentava, en representació de la Real Federació Espanyola de Colombicultura, lamentar l'ausència del nostre president José Luis Morató, que degut a una malaltia repentina no ens pot acompanyar. Me transmetís que està sempre al costat de la Federació de Colombicultura de la Comunitat Valenciana, que per a ell és un honor que Llanera faci aquest concurs proper de lo que és la seva terra, com és Vallà, i que nada, que ens apoya en tot el que faci falta i em diu que desitja que tots els coloms que participen i tots els participants que disfruten d'un campionat i que tinguin, que guanyin millor i que passen unes bones soltes i un bon concurs aquí en el poble de Llanera que trobem, que ens acollirà, ja ens ha acollit i estarem molt bé i molta hospitalitat per part d'ells. Bueno, felicitar a tots els que han arribat i que guanyin millor. Moltes gràcies. Ja se parla de no coneix la cultura. Però el poble no, però no, espera. Ya está. Sí, pero Sánchez. Sí, gracias. Hola, buenas tardes, soy Mari Carmen, soy regidora y también soy de la Junta de Ames de Casa y en todo lo que puguem anem a apoyar-vos a tots vosaltres. I jo ho he viscut, vaig vindre a este poble, soc de fora, i vaig vindre i vaig veure el que és els colors i la troba tot el que es va participar, tots els colombaris. I és molt bonic. Yo vull dir que jo us apoyaré en tot, bueno, jo i la Junta us apoyarem en tot moment i el que necessiteu, us assistem. I moltes gràcies per fer-ho així en este poble. ¿Ya? Bueno, bona vespre a tots. Soc Jaime Gil, el president de competició de la Comunitat Valenciana. Ara, en primer lloc, vull agrair a l'Ajuntament de Llanera per acollir aquest campionat, degut que a la federació és el campionat més important que tenim a nivell de tota la Comunitat Valenciana, inclús és un campionat molt important a nivell nacional, perquè vindrà gent de tots els puestos de la Comunitat Valenciana i inclús de fora de la Comunitat Valenciana estic segur que vindran a veure aquest campionat. Entonces, moltes gràcies perquè continueu apoyant a la colombicultura, que és un deport de la realitat en tota la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. Després també les gràcies al Club de Colombicultura de Llanera, que és un club, jo he estat així competint i he estat així participant en concursos així, l'afició que té és de 10, tots els seus socios, gent comprometida i molt colombaires. Entonces, moltes gràcies. Ara, a continuació, explicaré aquest campionat, la classificació que té, els dies de proves, les colomes, les 11 titulars que venen a aquest concurs a participar, els àrbits que van a participar, que van a arbitrar el concurs. En aquest concurs vindran 100 coloms de la província de Castelló, de la província de València i de la província d'Alacant, representant de les 3 províncies. Els dies de sorta començarem el dilluns, el dia 11, en l'acoplament, l'acoplament i presentació, que com sabeu sempre és presentar coloms als àrbits, que passen la seva revisió metge, fer-li la fotografia,
veterinària, la seva revisió veterinària, que faig la fotografia i entonces fem la prova d'acoplament, que s'anem al vol perquè els àrbits es puguen veure i es puguen reconèixer tots els colors. I el dia 6 de juny, dissabte, serà la final. Com he dit antes, estic segur que totes les proves n'hi haurà 100, 250 persones o 200 i el dia de la final pot ser que potser n'hi hagi 400 o 500 persones en aquest concurs vinguin a veure la final de la comunitat perquè, com dic, és un concurs molt reconegut tant a nivell nacional com a nivell de la comunitat valenciana. Ara vaig a passar a llegir les colomes, les 11 colomes titulars que venen en aquest concurs. La primera serà la Rata, una blava, del club de Llocnou de Fenollet. La segona, Lady Gaga, una blava de Manuel Silvera. La tercera, la Golondrina, una toscà de Jesús Fiz. La quarta, una moratxa de nom Mora, de Peña Garrote. La quinta, la Potra Salvaje, una blava de Pius y José María. La sexta, una pluma blava de nom Serpeta, de Peña Azúcar Moreno. La sèptima, una fumà de nom Duro, de Pius y José María. La vuitena, Roca Reina, una toscà de Manuel Silvera. La novena, una toscà arponera, de nom Arponera, de Jordi Mas. La dècima, una blava Malèfica, de Peña Azúcar Moreno. I la oceava, una toscà, la Potra, de Ángel Calero. I si són les colomes que vindran així, i ara vos passo a llegir perquè així les colomes se sortegen i se fa un sorteig entre elles perquè puguen eixir. Entonces vos dic com seran els sortejos. En la primera prueba, viernes 15 de mayo, se llevarán 2 palomas, la primera y la segunda, que hayan apuntadas en la lista. Se sortearán una la de titular y la otra la de reserva. En la segunda prueba, el lunes 18 de mayo, la paloma que no haya salido en la primera prueba será titular y la paloma 10 será su reserva. En tercera prueba, viernes 22 de mayo, se llevará 2 palomas, la tercera y la cuarta que hayan apuntadas en la lista, se soltarán una ala de titular y la otra ala de reserva. En cuarta prueba, lunes 25 de mayo, la paloma que no haya salido en la prueba anterior será titular y la paloma 11 será su reserva. En la quinta prueba, viernes 29 de mayo, se llevarán 2 palomas, la quinta y la sexta, que hayan apuntadas en la lista, se sortearán una ala de titular y la otra ala de reserva. En la sexta prueba, martes 2 de junio, la paloma que no haya salido en la prueba anterior será la titular quinta o sexta y de reserva de ella será la paloma séptima. Y en la séptima prueba, sábado 6 de junio, se llevarán 2 palomas, la 8 y la 9, que hayan apuntadas en la lista, se sortearán y una ala de titular y la otra ala de reserva. Esto será el sorteo que se celebrará para poder que participen las palomas. Después, en els àrbits, en este concurs vindran 8 àrbits, com veieu venen prou d'àrbits, degut que el poble, vulguis o no, és un poble algo allargat, on està algo trencat, que els colors en algun moment se poden derivar cap a un puesto o sabeu, les poblacions esteu molt limítrofes, està Roglac, que està molt juntet, la Granxa, esteu així tot molt... I entonces vindran 8 àrbits a aquest concurs perquè puguen tindre tot molt ben controlat. De portaveu vindrà Mezquita i d'àrbits ja vindran Miguel Merín, José Miguel Ruiz, Atila, Rufete, Carlos Gaudén, José Carlos i Miguel Talens. I això seran els 8 àrbits que vindran a aquest concurs. Després, referent a la classificació, en aquest concurs, com diem des del principi, és el concurs més important de la federació, entonces la dotació que té econòmica aquest concurs és ja una dotació molt important. El primer classificat de la comunitat, campió de la comunitat valenciana, és una dotació de 20.000 euros de premi i una plaça directa per al nacional de l'any següent. El segon classificat tindrà una dotació de 10.000 euros i el tercer classificat tindrà una dotació de 3.000 euros. I després, en classificació, n'hi ha 10 coloms per a la comunitat de l'any següent i 9 coloms, que són 3 de cada província, per al provincial de l'any següent. Tots aquests coloms i totes aquestes places són totalment gratuïtes, no n'hi ha que fer ningú abono ni res.
per la meva part ja està, el que dic, com a president de competició, espero que sobretot la selecció dels colomes l'hagin fet bona, que jo estic segur que aquestes colomes així faran perquè el poble és de sobre una canxa boníssima per poder fer competició, doncs estic segur que aquestes colomes faran bones soltes i els àrbits també estan preparats i qualificats de sobre a aquest concurs per endavant. Moltes gràcies a tots. Bona vespre a tots. Soc Ximó Estués, president del provincial de Cidalense i vicepresident de la comunitat. En primer lloc, vull donar l'enhorabona al poble de Brolà i sobretot a l'alcalde. En principi tinguem una reunió amb l'alcalde i el president i veiem la il·lusió que tenen aquestes persones per fer aquest concurs tan important com és per la cultura. I a partir d'ahir podem anar treballant i esperem que és un bon concurs. Tenim les millors colomes, els millors àmbits de la comunitat valenciana, per tant, esperem que és un concurs conforme toca i els participants que se'n vagin tots contents i sobretot el més important que no me falta ningú colom que tinguem sort, que no me falta ningú colom en un accident ni res i que ens divertim tots. Per tant, enhorabona al poble, que és un poble que ja té experiència en fer concursos d'aquesta magnitud i esperem que és un concurs conforme toca i que ens divertim tots. Moltes gràcies a tots. Buenos plans, soy Ricardo García, presidente de la Federación. En primer lloc, per agrair a Antonio i a la seva corporació municipal per haver apostat per aquest campionat. La veritat és que des de fa ja uns anys, fa uns anys van demanar el regional i no ens va donar. Han estat darrere de fer un campionat important, així la veritat és que tant el club, que és d'agrair que agarren aquest repte, perquè la veritat és que és un repte important per un campionat d'esta magnitud, però jo me'n recordo que tenia 15 o 16 anys i així va fer el campionat de la comunitat valenciana, em va guanyar el meu pare, que és un colom que em va marcar i la veritat és que és sempre un orgull i encara que hi ha molta pressió, estem esperant que arribi el campionat de la comunitat i quan és prop de casa, la veritat és que el disfrutem més, perquè així quasi tots ens coneguem des de fa molts anys, som amics, el club de Llanera, per sort, va estar uns anys prou inactiu, però la veritat és que per els últims anys han començat amb molta gana, tots els que el formen, tant des del poble com els que han vingut de fora, i quan un poble va gent de fora és perquè realment el lloc reunís totes les condicions per a poder realitzar un campionat d'aquesta magnitud. Segur que tant la gent del club com la gent dels pobles segurs dels voltants que van a vindre a ajudar, per part humana no va haver ningú problema, per part de l'Ajuntament, Antonio és un colombari més, com va dir ell, era colombari i el que és colombari que aquest lleve al final acaba sent colombari tota la vida i al final això també dic que es nota, s'agraeix perquè m'ho entén, m'ho comprèn, dic agrair també per el paper que van a fer també les dames de casa en la preparació d'aquests berenars perquè va venir gent de tota la comunitat, el que ha dit Jaime s'ha quedat curt, així que en el prova segur que estem parlant d'unes 300, 400, inclús 500 persones i el dia de la final, com ja s'han acabat tots els campionats a nivell nacional, de segur que 2-3.000 persones hi ha així com han hagut altres anys. I va ser la festa de la convicultura mateix, el que anomenava Jaume, donar-li una bona als tiradors de colomes que van participar en aquest campionat. La veritat és que igual que participen diques coloms, també s'han guanyat que estar així, és complicat. Segur que s'han quedat colomes que també mereixen estar. El que passa, al final hi ha que donar una bona estimant a tirar, igual que els coloms. Es comencen 10.000 coloms i així només llancem, que al final van a representar tota la comunitat valenciana en aquest campionat i tots juntem per això, per arribar al nacional i per arribar a la comunitat. Dic que enguany a Sino Robles estem donant la bona per partida doble, perquè tant el nacional que es fan allà com la comunitat ens pilla la gent així prop i segur que anem a disfrutar-ho. Agrair la presència de Vicent com a president provincial també i per part de l'Espanyola, disculpar el sorprenent Lluís Monató, que està en un procés gripal i la veritat que ja està
estar així, perquè sempre, des que ha entrat ell, per els interessos de la Federació Espanyola no són els interessos dels colombaris i és de la comunitat valenciana, perquè estem en sintonia de lo que és treballar per la colombicultura, que és el que té que fer, i altres anys quan han tirat de menys a aquesta harmonia i aquesta activitat pel bé dels clubs, que és el principal. Felicitar també als avis que estan així, doncs mira, dic animant, segur que si no haguera tingut l'accident ja per haver estat així i dic la veritat aquesta comunitat, suposo que estarà en la de l'any que ve. I res més, així disfrutar dels coloms, de les prats, demanar-vos comprensió dels veïns, perquè al final sou els que anem a patir aquesta invasió que moltes vegades dic no es controla, esperem que sí, i que el club va estar a l'altura. També dic que és novedós que anem a provar el nou xip d'Edayama, que la veritat és que si al final totes les prestacions que diu que té l'Este va ser un avanç, dic per bé de la colombicultura i ja està. I que tots els dies va ser una festa de la colombicultura de la comunitat valenciana i esperem que el dia, en tot el que hi ha muntat, tant esportiu com social, dic que s'acabe i rememorem. L'any passat un home va ficar la veritat que el llistó molt alt en tots els aspectes, però jo crec que així en general les expectatives són de superar-la i va ser difícil i esperem per lo si estan a l'altura ja estarem parlant d'un campionat per a recordar. Moltes gràcies a tots. Abans de molt despedim, vull agrair a tots els parlamentaris i a vosaltres i a la bona boda que està així, és concejal i també era la reina de la comunitat valenciana. Va ser la reina en els coloms, quan vam fer la comunitat valenciana en Llanera, en companyia d'un acord d'honor, vam fer una gran festa i jo vos dic que no la farem igual, però si tot és bé anem a fer una gran festa, perquè a mi m'agraden els coloms i vull que els coloms triomfen, encara que no en tinga, però els colors per damunt de tot. Per tant, el dia anirem de termos, ara anirem a fer una cervesa tots al Viente, que ho celebrarem l'any junta d'avui, i també l'últim dia farem una picada o un sopar o que isca en orquestra així en el poble, donant la benvinguda a tota la gent que hagi vingut, que hagi participat i esperem que se'n vagin contents i que Llanera posi el llistó on el tenia. Moltes gràcies a tots i fins que ens tornem a juntar. Una sorpreseta, per favor. Aquí yo no. Llanera de Ranes es un pueblo que ya tiene bastante legado de colombicultura. Se han celebrado campeonatos como un provincial que se celebró, como otra comunidad valenciana que ya se celebró aquí, como bien ha dicho nuestro presidente Ricardo y ha explicado nuestro presidente Ricardo, y como cancha para realizar un campeonato de este tipo es una cancha perfecta, llena de arbolado de todo tipo, tanto naranjos, cipreses, todo tipo de árbol, un pueblo que las palomas pueden trabajar, que se pueden abrir, que decimos que pueden trabajar en un amplio radio y no tienen ningún problema, y es un pueblo que reúne las condiciones perfectas para poder realizar un campeonato de este tipo de peso. Bueno, la verdad es que Llanera de Ranes es un acierto porque tiene una gran tradición en colombicultura, ya ha hecho provincial, ha hecho el campeonato de la Comunidad Valenciana en los años 90 y la verdad es que es un club histórico y con mucho auge, porque la verdad es que mucha gente de los pueblos vecinos se ha venido a volar aquí a Llanera de Ranes y eso dice mucho a su favor y seguro que va a ser un gran campeonato porque tanto en la cancha como la gente son gente de Champions como este campeonato de la Comunidad Valenciana y va a ser un éxito seguro. Cuando nací ya me apuntaron socio y he estado casi 50 años volando palomos aquí
y he estado siempre en la junta directiva. Hicimos un provincial, hemos hecho concursos de mucho nivel, de coches, de dinero, hicimos la Comunidad Valenciana, que fue un éxito, y muy bien, aquí el pueblo está volcado en la colombicultura, porque lo han vivido siempre. Ha sido una de las alegrías más grandes que he llevado como alcalde, el que designaran a Llanera como anfitrión de la Comunidad Valenciana. Pues bueno, mirando un poco la previsión del tiempo, pues viendo que ahora ya vamos cara al verano, cara al buen tiempo, yo creo que todas las tardes lo que sí que se notará seguramente será un poquito la calor, porque en esta zona también de la costera siempre la calor es un poquito más seca y se notará un poquito, pero bueno, como ya los hacemos, las pruebas cada vez son a partir de las 7, 7 y cuarto de la tarde, empezarán a ser las pruebas, pues ya el clima estará adecuado para que los animales puedan competir adecuadamente. Pues esperemos que el tiempo nos respete. Ha sido un año muy complicado por el viento, por el agua. Hemos tenido que quitar pruebas en los campeonatos provinciales y esperemos que el tiempo nos respete, que no haga mucha calor y que podamos ver un gran campeonato, que seguro que lo vamos a ver. No, yo voy a pedir que no llueva aquí y que se desarrollen todas las pruebas lo mejor posible y que la gente disfrute de Llanera para que tenga un recuerdo. Pues nada, simplemente dar las gracias al Ayuntamiento de Llanera de Ranes, a su Club de Colombicultura, a toda la afición y a todo el pueblo, que gracias por el apoyo a este tipo de campeonatos y, como he dicho antes, es el campeonato más importante que tenemos por parte de la Federación Valenciana. Muchas gracias. A ti, muchas gracias. Pues nada, darles la bienvenida, invitarles a todos a disfrutar de este campeonato de la Comunidad Valenciana, que año tras año pues nos superamos e intentamos que sea por lo que es el foco de encuentro de toda la Comunidad Valenciana y que podamos disfrutar de lo que más nos gusta, que es la colombicultura. Muy bien, pues muchas gracias. Pues nada, dar las gracias a mis compañeros de corporación y también al pueblo de Llanera, que les invito a que abran las casas y que den hospitalidad a toda la gente que venga de fuera. Muchas gracias. Muchas gracias. Buenas tardes.